Chocolate, chocolate. Hola, voleu anar al camp de futbol? D'acord, jo porto la pilota. Jo li haig de preguntar al meu germà gran. Jo sí que puc. Intentem-hi anar-hi junts. A mi sí que em deixen. Ara vaig a buscar el meu germà. D'acord. Hola, David, em deixes anar al camp de futbol? No, ets massa petita. Ja tinc 10 anys, soc prou responsable. D'acord, amb una condició, que no facis cap entremaliadura. D'acord, gràcies, adeu. Martina, et deixen venir? Sí. Que bé, així que hi podem anar-hi tots junts. Va, anem-hi. Anem-hi! Deixar-me fer coses.